Avui és un dia històric i avui és el primer dia que es torna a canviar les coses. Es tornen a canviar les coses, comencem a estar en una espiral positiva, per què? Per primera vegada prenem consciència de la realitat. I la realitat és que les dones estem discriminades en el mercat de treball, però també a la resta de la nostra societat. Avui és un dia que hi donem la volta, l'espiral comença a ser positiva i les dones ens hi posem davant del tot, al costat, evidentment, els homes que vulguin sumar-se, perquè aquesta societat l'hem de canviar. Y hoy hemos convocado una jornada de huelga de 24 horas por el tema del convenio, ya que llevamos un año negociando convenio y no hay forma de llegar a un acuerdo. Lo que tenemos sobre la mesa son cosas inaceptables ya después de tantos años de recortes. Con lo cual hoy la huelga se ha seguido masivamente, sobre todo a primera hora, es un éxito total, y ahora lo que vamos a hacer es una manifestación que partirá de aquí hasta Plaza San Jaume. Vale, y en principio pues esperemos que la huelga termine bien y que siga todo el día como ha empezado hoy. Doncs estem aturant l'activitat econòmica, estem començant a omplir els carrers i a la tarda els acabarem d'omplir. La lluita per la igualtat avui ha guanyat els carrers, ha guanyat els discursos, ara cal guanyar la lluita als parlaments i als congressos. La societat avui hem dit no a la discriminació per raó de gènere en el centre de treball i en el conjunt de la societat. Ara la política ha de canviar. Necessitem lleis que obliguin a la igualtat real en els centres de treball. Avui, els plans d'empresa d'igualtat que es van fer amb la llei, podem afirmar que no s'han produït a la realitat. En canvi, si un partit polític no presenta una llista amb les seves quotes d'igualtat, no pot presentar la llista. Hem d'obligar que si les empreses no compleixen les seves polítiques d'igualtat no puguin realitzar la seva activitat econòmica. El camí és aquest, i és un camí de dones. Avui les dones s'han posat al davant de les mobilitzacions, però és un tema d'homes i dones i de canvi de societat. Contentes perquè hem guanyat, després de molts anys del sindicalisme denunciar la bretxa salarial i tantes altres coses, ara avui ja ho assumeix tothom. Ara hem d'aconseguir, després de guanyar el discurs, tenir la igualtat real en els centres de treball i el conjunt de la societat.